Vilanova i la Geltrú serà un dels 10 municipis catalans que iniciaran la prova pilot de les APEU, les àrees de promoció econòmica urbana, un model comercial que a través de la col·laboració público-privada vol millorar determinades zones de pobles i ciutats per garantir la pervivència de l'actual model de comerç, serveis i restauració. La ciutat fa mesos que treballa en aquesta proposta. L'Ajuntament ha rebut ja assessorament de la Diputació de Barcelona i ara Gremi d'Hostaleria, Biocomerç i Estació Nàutica han de decidir si dona suport a aquest projecte que vol potenciar l'activitat econòmica al centre de Vilanova. Si hi ha consens entre tots els agents, Vilanova podria implementar l'àrea de promoció econòmica urbana, la APEU, a principis de 2024. Ho haurà de fer després que els més de 300 establiments implicats donin suport al projecte, que sobre el mapa s'ubicaria el sector que conformen els carrers Caputxín, Sant Sebastià, Sant Gregori i Almirall Colom, i que en suposaria la seva millora amb intervencions en l'enllumenat o canvis del mobiliari urbà, per tal d'envellir l'espai amb una inversió tant del sector públic com també del privat. La APEU per nosaltres és la garantia d'assolir aquesta capitalitat econòmica al país, aquesta capitalitat comercial del sud de Barcelona, i és obvi que necessitem no només aquest impuls, aquest empenyament per part de l'Ajuntament, sinó que també necessitem aquest suport de la part més privada. Gremi d'Hostaleria i Biocomerç veuen amb bons ulls la implementació de la APEU, un projecte que seria una oportunitat per seguir reivindicant el comerç i serveis de proximitat més enllà de les grans superfícies i centres comercials. Totes les accions que es facin, com aquest dels APEUs que ens ha reunit avui, com d'altres, la setmana passada o fa dues setmanes parlàvem de la marca Garraf, i d'altres accions, tot això suma, tot això ajuda a que tinguem cada cop més visitants. I el que ens interessa és això, visitants a Vilanova, som una ciutat tranquil·la, una ciutat no turística, sinó amb turistes, i per tant hem d'anar cap aquí. L'inconvenient que tenim és que amb preus i això no podem competir amb aquesta gent i sempre hem d'estar lluitant amb els marges de benefici, i llavors, clar, si a sobre hem de fer inversions a la ciutat perquè això millori, és un treball titànic per nosaltres. I és el problema que veig. Perquè ells tenen molts més medis que nosaltres, de marges i de tot. No podem treballar de la mateixa manera. L'únic que la nostra filosofia és mantenir-se, perquè és el futur del planeta, és el futur de les persones. La constitució de la APEU és un dels punts destacats del Pla d'Enfortiment del Comerç Local de Vilanova, que té com a principals línies estratègiques millorar la comunicació i el màrqueting, incidir en l'experiència de compra amb formació a comerciants, apostar per la digitalització, potenciar l'ús dels aparcaments dissuasius i engegar campanyes que fomentin l'activitat econòmica. No es tracta de competir, es tracta de posar el comerç local i la restauració al dia. Al dia vol dir amb tots els mitjans tecnològics i innovació, perquè ells també puguin estar a la primera línia de sortida, i ja no es competir, perquè una cosa és un gran centre comercial a l'aire lliure i les altres tipus d'estructures. Està clar que la gran competència ha estat aquests que tens el paquet a la porta de casa i que te'l porten en menys de 24 hores. El que hem de fer és que el nostre comerç sigui competitiu. El Pla d'Enfortiment del Comerç Local de Vilanova té una durada de 4 anys i compta amb un pressupost d'1,5 milió d'euros.